Voy a esperar a que sea un agente. Hola, què tal? M'escolteu? Em sentiu bé? Us estic veient pel xat. Aviam, que estic aquí fent producció en directe. Ara començarem, Ara es connecti al... Aviam. Vale. Se sent bé o no? Simplement, si algú està escoltant. Vale. Us vaig saludant els que aneu entrant. Hola, hola, què tal? Què tal? Se sent? Simplement dieu-me, estic veient el xat, val? Estem esperant el César, d'acord? Que s'uneixi. Bé, començo, ja vaig dient, primer de tot, hem tingut problemes per fer els directes, val? Primer volíem fer YouTube, després el Twitch, fan el tema aquest de programaris per retransmissió en streaming, etc. El problema està en que, com que tot és casolà, val? Doncs el meu ordinador, a l'estar a casa, no codificava bé la senyal per poder fer una bona transmissió en directe. Llavors, finalment, el que hem trobat és fer servir això de l'Instagram, val? Avui ens acompanya el César, però tindrem més gent demà passat, etc. Val? Això, que es pugui... Entra ja el César, val? Vale. Hola, César. Hola, què tal? Val. Veig que es sent, m'estic sentint jo també, val. Genial. Estava comentant, els problemes que hem tingut, amb el César ja l'havia parlat, el tema de transmetre, etc. Havíem fet un primer intent amb el César, parlant del tema que parlarem avui, i bé, la idea és aquesta, de fer-ho ara a través d'Instagram. Podeu enviar preguntes o qüestions, el que vulgueu, a través del xat. Intentarem veure-ho i anar mirant el que dieu per intentar respondre si teniu alguna qüestió a comentar. L'altre dia ja la intenció era parlar una mica d'una part de la història que, graciosament, és la que sempre triomfa, no? Ja sigui a través d'organitzacions que es dediquen a transmetre-ho així, o a través de les escoles, dels llibres de text, que sempre s'han estat transmetent així. Això són les mentides a la història. El primer que us vull és presentar un llibre, que ja ho he esmentat per xarxes, a les meves personals, a les del programa també. El llibre és del César Sánchez, l'Eugeni Junyent i el Jordi Bonveí, tots tres d'Històries d'Europa. El llibre és aquest. Tenia una intrusa per darrere que ha entrat al César. Aquest és el llibre. Que se'n recorden d'apagar el llum? El llibre el teniu a Amazon disponible, editat per Omniabooks. Si no m'equivoco, també el teniu en versió electrònica gratuït.
Aquest Sí, encara César? no, el d'històries de l'esport sí, però El aquest està d'històries de encara en l'esport. fabricació, la versió digital. Però bueno, que igualment el podeu adquirir en versió digital aquests dies per poder-ho llegir, val? Que també. Un llibre molt Esperem que aviat ho interessant estigui ja. i, bueno, parlarem una mica d'això, de mentires de la història. Llavors, primer de tot, com diries, César, que es frauen les mentides en la història? No? Com apareixen? Bueno, bones a tothom, eh? D'entrada, les mentides en general es fabriquen d'una forma innocent i majorment sense voler. Acostumen a ser errors de traduccions, males interpretacions, simplement una mentida, normalment més o menys innocent, no necessàriament es profés, que amb el pas del temps doncs, es converteix en un mite, en una llegenda, es va passant de boca a orella a través de generacions i s'acaba convertint en una mena de veritat entre moltes cometes, en el sentit de que molta gent la conec i la coneix i es pensa que és un fet històric al final verídic, quan en realitat no va passar mai. I com al final, com aconsegueixen mantenir-se tant en el temps? Doncs de moltes maneres, moltes vegades és per necessitat. A veure, la major part de les vegades són perquè són divertides i la gent les explica i perquè fan gràcia. No? D'altres perquè simplement no hi ha alternativa per explicar allò. Davant de la manca de documentació o de la manca de fons, doncs s'ha anat repetint insistentment la mateixa historieta, tot i que sabent que era mentida, però que al final la part de que i això és mentida, doncs se t'oblida i se te queda només la part de la veritat. És quan intentes dir-li que no, facis això en algú. La part del no sempre s'oblida i sempre queda el facis això. Tots els que tinguin nens ho sabran, això. No els diguis no pensis en un elefant blau perquè immediatament a tu que t'ha vingut en el cap, un elefant blau. La part del no se t'ha oblidat. Doncs la part de la història passa exactament el mateix, no? Al final, bueno, per manca de fons, d'altres vegades, doncs, inicialment per algun tipus d'interès econòmic o polític, també ha passat, disputes periodístiques, el que va començar per un tema de simplement una gracieta de veure qui venia més diaris, es va convertir en una mena de realitat alternativa i paral·lela. Evidentment no buscada pels periodistes que en el seu moment competien per aconseguir més lectors. Bueno, els motius són molts i variats, però generalment no són, a diferència de la pseudohistòria, que sí que és una cosa buscada amb una intencionalitat o econòmica o política, amb una intencionalitat, a diferència de la pseudohistòria, la mentida històrica, no hi ha ningú que amb alevosía i amb nocturnitat l'hagi allò provocat per obtenir algun rendiment d'algun tipus. No. Llavors les motivacions són moltes vegades. Un bulo que es va fer aquí molt famós en l'estat espanyol, dels primers, em sembla que ara ha fet uns 20 anys, va ser a finals dels 90, el 99 o 2000, encara no existia pràcticament, o l'ús d'internet era molt limitat encara, i no sé si hauràs sentit a parlar, el famós bulo del Ricky Martin sortint de l'armari i la melmelada, aquest tothom en parlava i anava a ple i no hi havia ni mòbils ni res, i era boca orella, i dius, i per què va acabar passant això? Ningú sap per què va passar. Va ser una trola que es va anar fent més gran, fins al punt de que la mateixa presentadora, que ara no recordo el nom, no sé si era la Concha Velasco o alguna d'aquestes, va haver de fer una aturada del programa de dir prou, això és mentida, és un bulo. Bueno, doncs aquest fenomen, diguem-ne, sempre ha existit. En la pàgina web tenim algun bulo també, com el famós nen d'època moderna, no? Que suposadament tenia les dents d'or i va enganyar mig món científic d'Europa, no? Tothom allà anava a pagar per veure les dents d'or del nen i al final resulta que era una patranya. Li havien posat, però li havien posat també que se suposava que el nen les tenia naturals i no, evidentment eren falses. És a dir, que aquestes coses, bueno... Però parlem d'alguna... A vegades no està clar mai el motiu. Però parlem d'alguna mentida en concret, perquè una pot ser que sempre ha passat al llarg del temps, és la de l'assassinat de Julius César, que va dir aquella frase de tu també, Brutus, fill meu, no? Bueno, suposadament va dir aquella frase. I en aquesta història n'hi ha diverses mentides, no?
Aquesta és bastant clara, l'origen, almenys, de la mentida, perquè és l'obra de Juli César de Shakespeare. Per tant, aquest tipus de diàleg el trobem a l'obra de teatre. Per tant, aquí està bastant clar quin és l'origen. Però com Aquí se es surten després manté? sempre diversos. Com? Com es manté i com sabem que és mentida? Sabem que és mentira per una cosa molt simple, perquè normalment la gran major part dels diàlegs, especialment en època antiga, que no hi havia gravadores ni cap mena de persona allà per registrar-ho, són inventats, evidentment, perquè qui els va recollir normalment va escriure com a mínim 100, 200 anys després i, evidentment, el diàleg, vull dir, només has de fer, el diàleg és una cosa, vamos, inventat, només has de fer una pràctica, una dinàmica d'aquella, no?, que en diuen al telèfon, i practicar-ho, és a dir, avui en dia, no?, agafes una paraula i sense que t'escolti la vas passant d'una persona a una persona, i quan arriba a la decena persona, aquella dirà una cosa que completament que no tindrà res a veure amb el que ha dit la primera, no? És una dinàmica molt fàcil. Doncs ara imagina't això, multiplicat per milers de persones i, a més, en llarg de centenars de generacions. És impossible de saber què va dir i què no va dir una persona. Llavors, pràcticament tots els diàlegs, allò de frases conegudes, especialment del món antic i moltes medievals que coneixem, en realitat són invencions més antigues o més modernes, però normalment invencions. En tot cas, si ho va dir o no ho va dir, no podem ni afirmar ni desmentir. Simplement, algú en algun moment va dir que havia dit això i fins aquí. Altres mentires, per exemple, són expressions. Una d'elles és la de ets un llardental. Per dir una persona que és ruca, que és bruta, que és burra, que no en sap, no? De tonta. Sí. Però això genera una mala imatge dels llardentals, perquè per a res del món eren gent tonta. No pas. Bueno, estem en un altre tema que, com que no es pot demostrar, perquè no tenim cap llardental viu, entre cometes, doncs, tot i que algun seria segurament allò partidari de dir-ne que més d'un l'és, però en principi de l'espècie llardental no en queda ningú viu. Sí, aquesta és una d'aquelles mentides que s'ha anat fent gran per una espècie d'especiecientisme, centrisme, és a dir, una especiecentrisme molt estranya, no? Com que nosaltres som l'espècie sapiens, que nosaltres a nosaltres mateixos ens hem posat sapiens perquè som així de llestos i ens diem llestos a nosaltres mateixos, doncs clar, si nosaltres som els llestos, algú havia de ser tonto i evidentment havia de ser un altre. I si era immediatament anterior al nostre, perquè nosaltres ens el van carregar, entre cometes, tot i que això està en molta discussió, de si vam ajudar amb més o menys intensitat a carregar-nos-els, doncs millor que millor, perquè clar, quedaria molt lleig dir que l'espècie sapiens s'havia carregat a una altra espècie que era més sapiens que ella. Llavors, solució, dir que eren babaus i ja està. Aquest per un motiu. I un altre que té a veure com un preracisme sense que se'm malinterpreti, perquè, clar, nosaltres som els guapos i quan algú té uns trets facials que no es corresponen, com és el cas dels llardentals, que tenien uns trets facials molt marcats, pràcticament no tenien barbeta, la tenien molt enfonsada, el front el tenien molt tret, tenien molt se'n diu prognatisme, seria la paraula tècnica, però això d'aquí ho tenen les celles, la tenen molt avoltada i molt sortida, és a dir que clar, eren lletjos del cagar, perdó. I com que eren lletjos del cagar, per forces havien de ser tontos. És una mena de racisme, si tu dius, d'espècie, també. Llavors, bueno, aquí s'acumula de tot una mica i com que també perquè això tampoc no és volgut, però quan tu has d'ensenyar l'evolució de l'espècie homínida fins a arribar a nosaltres, que som l'única espècie humana que sobreviu, n'hi havien hagut diverses alhora, però ara som l'única, doncs quan tu has d'explicar l'evolució tendeixes a posar-la una cosa al davant de l'altra, que no sempre va ser així, però és la forma més fàcil d'explicar-la. I què passa? Que igual que amb el tema racial del color de la pell, quan tu poses una cosa una al davant de l'altra, és molt fàcil que vingui algú al darrere i a això li afegeixi una jerarquia. Conforme segons el que hi ha més endavant o més cap aquí o més actual, doncs és més important que el que hi havia abans. Diu, home, no és això. Jo ho vaig fer simplement
perquè una cosa va al darrere de l'altra per poder-ho explicar, però no vaig dir que una cosa era més important que l'altra. Bueno, doncs en aquest cas s'ha anat acumulant tot una mica i després doncs, els dibuixos animats i les pel·lícules han ajudat a fer la bola molt gran. Però el Sí, Neandertal crec no que era molta un ésser humà ruc. No, no. Tenim moltes mostres arqueològiques perquè evidentment no podem anar a fer-li un test d'intel·ligència, no sabem... Sí, no podem anar i dir-li, a veure, fes un test i respon-me, no? Però sí que hi ha moltes evidències arqueològiques que demostren que com a mínim tenien un tipus de raonament abstracte en el moment en què fan enterraments o es posen objectes a dins dels enterraments com a exvots o es fan algun tipus de rituals d'aquest tipus, estem pensant que ja tenien, és evident que ja tenien un pensament abstracte, que pensaven en un més enllà, en una possibilitat de més enllà, i per tant això, un sentiment religiós vol dir que eren unes persones suficientment intel·ligents, sí, a part d'eines, etc. Saltant una mica, jo aquests dies m'he tornat a descarregar, me l'he comprat, un joc, que certa gent el recordarà els que som una mica més friquis o vam ser en l'adolescència, o una mica més grans també, en funció de les edats, que és l'Age of Empires, val? Concretament el 2, un joc de Microsoft que va sortir l'any 2000 i escaig, no me'n recordo exactament l'any, i va triomfar molt. Aquest joc, ara aquest any, han tornat a treure una nova edició remasteritzada, amb més campanyes, més coses, etc. He de dir, i això ja un altre dia us faré un directe sobre les meves investigacions, que a nivell històric algunes coses no es sostenen. No fotis, quina sorpresa. Que estrany. Però bé, una de les campanyes que a mi més impacta, i campanyes històriques que a mi més m'ha sorprès, és la de Dràcula. Perquè, de fet, a Dràcula el tracteu en el llibre de Mentides de la història. I Dràcula és una llegenda, tot i que està basada en un personatge real. Però el Dràcula que ens ha arribat i que ha passat a la història és el Dràcula de Bram Stoker, d'aquella gran novel·la, una gran novel·la, que l'any 92 va ser portada al cine a un parell de 3 actorassos que estaven allà. Un és el Keanu Reeves, l'altre és el que fa d'Hannibal Lecter, que no recordo el nom, el Hopkins, si no m'equivoco, fan de Van Helsing. I després tenim l'actor que fa de Dràcula, que, si no m'equivoco, el nom és Gary Oldman, que és el que fa... No soc tan cinèfil, jo. L'inspector... És l'inspector que fa en El Caballero Oscuro, d'inspector Gordon, de la pel·lícula de Batman del Christian Bale. Diria que és Gary Oldman perquè sempre em confono amb el nom d'aquest personatge, però ell és el que fa de Dràcula, amb una interpretació brutal que llavors ja s'hauria d'haver hagut d'emportar a l'Oscar d'actor protagonista. Bé, deixant això a banda. Dràcula, la figura de Dràcula. La figura de Dràcula... Quin és el veritable Dràcula? Sí, ja em sembla 2 o 3 entrades, ara no ho recordo exactament en el llibre que parlen sobre Dràcula. Una sobre el personatge original, el Vlad de Kul, perquè a Romania, a Transilvània, perquè realment allà s'ha venut una història, això sí, per interès bàsicament turístic. És veritat que el castell famós de Bran, com el castell de Dràcula, realment no és aquell castell, ni va viure, ni va passar mai per allà. Vull dir, és un castell que està més a la Quinta Forca, però aquell està restaurat i és molt maco. Doncs, s'han venut moltes coses sobre el Dràcula original. De fet, el Bram Stoker no va trepitjar mai, vull dir, a l'escenari, de fet no va sortir mai del seu poble, com aquell qui diu, no va sortir mai d'Irlanda, vull dir, és una personatge que s'ho va inventar absolutament tot, però ha servit de reclam turístic i a partir d'allà s'ha anat per l'èxit de Dràcula, doncs s'ha anat, com tu ben dius, fent pel·lícules i s'ha anat reproduint l'èxit i llavors tothom ha volgut tenir el seu Dràcula particular i aquí a Catalunya no hem estat cap excepció. I també també es va crear una llegenda que sí, és molt fàcil de trobar-la per internet, si busques vampir català la trobaràs ràpidament i que és també la que desmuntem
perquè, clar... Primer parlarem de les dues, però veig que el Jordi ens està enviant dades. El nom de Dràcula era el del Dràcula original, no? De Val Draculea era Vlad Tepes, que si no m'equivoco vol dir... Vol dir drac en romanès. Sí, però de fet el pare de Vlad Tepes havia estat de l'Ordre del Drac. Sí, per això. I després Tepes vol dir empalador, perquè de fet el nom era Vlad l'Empalador. Però qui era Vlad l'Empalador? D'on ve? Doncs va ser un senyor de frontera que va lluitar contra els turcs al segle XV, bàsicament. Primer va lluitar, que això no s'explica tant, a l'exèrcit turc, i llavors, donat com molts cavallers d'aquella època, doncs va canviar de bàndol i a causa de la pressió d'impostos, etc., va intentar una defensa del seu territori. I a partir d'aquí, en el segle XIX, aquests personatges es recuperen i passen a ser mites nacionals, mites i herois nacionals. Que a més, el Dràcula romanès té una reinvenció en l'època del comunisme romanès de Ceausescu, que intenta revifar la figura de Vlad Tepes, de Vlad Dràcula. De fet, s'hi arriba a identificar i tot. Sí. S'hi arriba a identificar. Hi ha coses d'aquest tipus que sí, és un personatge comunista identificant-se en una persona medieval del segle XV. Sí. Ara... Bueno, sí, digues. No, digues. No, que passant una mica, tenim un altre Dràcula, en aquest cas a Catalunya, que el Jordi ja ho esmentava ara, el vampir Estruc. Sí. Que aquest és més graciós encara. Sí, aquest té un origen bastant exacte, però bueno, diu que a la vila explica la història, que a la vila de Llers hi va haver un cavaller que va morir al segle XIII i que va passar a ser un vampir i a xuplar la sang dels pobres veïns de l'Alt Empordà. Bueno, aquí s'ha anat multiplicant la història i al final tot plegat ha donat fama a una novel·la de forma indirecta que en el seu moment va passar molt desapercebuda, de l'any 91, d'un escriptor de Reus, si no me'n recordo malament, que es diu Salvador Sainz, i que l'home reivindica ara per tot arreu, cosa que és normal, l'autoria de la creació d'aquesta llegenda completament contemporània. És a dir, tu mires i realment, més enllà del 2000, referències del 2010, 2008, com a molt abans, és difícil trobar referències a aquest suposat vampir. Llers, evidentment, es va apuntar a la moda de fer festes de vampirs i bruixes i fins l'any passat, que jo sàpiga, aquest any suposo que no, però l'any passat, 2019, encara feien una fira. Principalment volien recuperar una fira del vampir de l'Estruc. I llavors, com que van veure que la cosa no acabava de xutar perquè jo era una patranya, doncs van decidir barrejar-ho amb bruixes, que això sempre queda bé. Perquè bruixes es veu que sí que veure les aigües. Vampirs no, però bruixes sí. Llavors, bruixes, vampirs, ja tenim una bona fira medieval, no? Com totes les que celebren arreu del país. Al Lluçanès n'hi ha de molt guapes, sí. El tema està en que... L'origen és una novel·la del 1991, d'aquest senyor, el Salvador Sainz, que ha intentat, no sé si finalment ho va aconseguir, però va dir que volia fer un parell de més de continuacions del personatge. No sé si ho ha aconseguit, però bueno, està bé reivindicar que aquest senyor va ser el creador d'aquest personatge, tot i que no va ser el primer vampir literari català. Crec que tenim problemes amb una mica de connexió ara mateix. Sí. Vale. Espera, todavía no. Primer havia estat un any abans, el 1900, unes obres de Joan Perucho, un dels més importants del segle XX, que va escriure ficció, i també va crear un personatge que era un vampir, que en aquest cas perseguia un general carlí a les seves aventures pel Maestrat, amb la intenció d'assassinar-lo. I aprofitava tot el tema de les guerres carlines per anar xuclant la sang a la penya.
Aquest va ser el primer, no? Les històries naturals, les històries naturals, de Joan Perucho. Aquest es pot trobar sencer per internet, perquè crec que ja té uns anys i es pot pràcticament tornar a trobar en HTML fins i tot. No cal ni buscar el PDF. Es pot trobar bastant bé. És un altre estil de novel·la completament diferent al del clàssic de Bram Stoker, res a veure. Però sí que la idea de trobar-hi una ambientació per a un Dràcula català, doncs ja hi era. El que passa que el Salvador Sainz li va donar tant de... Va ser aquesta barreja especial de crear un bon personatge i al mateix temps que la novel·la no era tan coneguda, prou coneguda com perquè la gent sabés d'on havia vingut la cosa, no? Llavors, a la que algú va saltar a internet, això es va començar a reproduir, fins que va arribar a que la gent pensava que era veritat i no, ni de conya. Sí, sí. Però, bueno, l'any passat, no, sí, ara no t'ho sabria dir. Em sembla que 2015 o 2016 va sortir encara un llibre d'un empordanès bastant conegut ara, el Jair Domínguez, que fa el programa L'Està Passant. Doncs va crear un llibre, que l'he trobat avui, una cosa molt curiosa, buscant, i 99 personatges que has de conèixer. I un dels personatges que posa, com a empordanès, és aquest, el de l'Estruc, el vampir Estruc. Dius, bueno, i el posa allà entre Pizarro i no sé qui més. Bueno, vull dir que la cosa encara té continuïtat, i se segueix reproduint. Sí, sí. Aquests personatges que per una banda sí que van existir, però no comencen a arribar, no? No, i a més, les llegendes populars es van fent, es van expandint. Cada vegada que algú té una idea nova i afegeix alguna nova invenció, doncs la cosa ràpidament es va multiplicant. I l'última que vam trobar és que intentaven barrejar el tema del naturalisme de la primera novel·la del 1960 amb el personatge de Llers el vampir, amb la destrucció del castell de Llers, ¿vale? Ho intentaven tot relacionar amb el Joan Amades i els temes d'un suposat complot que hi hauria hagut a l'Empordà amb Pla i altres franquistes per intentar explicar una mica el tema de la transformació política del Joan Amades i la seva ràpida adaptació a la nova situació de la dictadura franquista. És a dir, que simbòlica que fa fort. Quan algú té una idea, doncs la resta ho vaig envant tot per intentar allò expandir-lo encara més. Per tant, la cosa continua, sí, sí. Però tenim altres mentires que parlàvem al principi que són pitjors, que són les que generen la pseudohistòria. I sobre la pseudohistòria del programa, amb el César ja vam fer algunes pinzellades parlant també de la història pública i de la necessitat de divulgar la història, que és el que intentem fer aquí una mica. Què és la pseudohistòria? Perquè és mentires, però pitjor encara. Sí. Mira, tenim un Geschichte 21, Joinet. Hallo, wie geht's dir? A veure si ens diu alguna cosa. La pseudohistòria. Aquesta és més complicada, sí, perquè aquí sí que hi ha intencionalitat. És a dir, si la història, l'objectiu principal i qui ho genera és el comú de la gent, sense personalització, i se centra molt en un boca-orella, en el cas de la pseudohistòria afecta molt a una persona o grup de persones concretes que amb intencionalitat generen una mentida amb l'objectiu de difondre-la per aconseguir alguna altra cosa, sigui un rèdit polític, econòmic, el que sigui. Per tant, estem al davant d'una mala praxis. En el cas de la mentida, no. En el cas de la mentida és una trola que es va fent grossa i, bueno, més o menys, si tens alternativa per poder-te informar, doncs la pots desmuntar fàcilment. Però en el cas de la pseudohistòria, no. En el cas de la pseudohistòria és algú, fins i tot amb coneixements i fins i tot potser amb estudis, que amb nocturnitat i alevosia deixa anar alguna mentida, alguna trola ben grossa, per intentar aconseguir alguna cosa. Per tant, la pseudohistòria és molt perillosa. Una de les més famoses que hi ha hagut en aquest temps és sobre l'origen nacional de Cristóbal Colom, el primer conqueridor d'Amèrica. Sí, aquesta és una de les més conegudes aquí a Catalunya, especialment en els últims anys. Però n'hi ha moltes més. Què passa amb Cristòfol Colom? Doncs passa amb el que passa amb la gran major part de les pseudohistòries, que de base s'intenta agafar temes o personatges o fets històrics
en els quals hi hagin prou buits com per poder generar un dubte. És a dir, qui va construir les piràmides? Ni punyetera idea. Doncs fantàstic, jo dic que van ser ovnis i arreando. A veure, qui em diu que no? No? Pues ala. Clar, és a dir, el primer, què passa amb Cristòfor Colom? Se sap on te va néixer? No, ni repajotera idea. Per tant, fantàstic, aquí m'ho invento i pa dentro. Clar, hi ha, jo vaig comptar, per a la pàgina web ho tenim, fins a 15 llocs que diuen que són el lloc de naixement de Cristòfor Colom. Així d'entrada, vull dir, sense ser historiador, la simple lògica ens diu que si 15 diuen que és un lloc, 14 menteixen. I el que fa 15 ja veurem si l'encerta. Per tant, alguna cosa no funciona aquí. Vull dir, això ja només aplicant la simple lògica. Això és el primer, que dius, per què Cristòfor Colom? Doncs perquè hi ha un buit. Quan hi ha un buit documental, quan ja no se sap, és que la immensa major cosa, la immensitat de les coses que hi ha en la història que no podrem saber ni sabrem mai. Perquè és impossible, perquè no queda documentació, és a dir, el primer que aprens en història és el que no sabràs mai. Per tant, doncs, en aquestes coses que no sabràs mai, i és allò que quan més coses aprens, més coses saps que desconeixes i que desconeixeràs perquè no se sabran mai. Més preguntes queden, perquè cada resposta més preguntes. Més preguntes. Correcte, doncs, clar, allò diu, no? Quan tu fas una tesi doctoral, el bo és que tu comences amb un parell de preguntes i com a mínim has d'acabar amb 4 o 5 més, perquè si no ja no serveix per res. Doncs el que fan els pseudohistoriadors o algunes més, sí. Doncs el que fan els pseudohistoriadors és completament el contrari, és a dir, són veritats absolutes i malgrat que la incertesa et donen una resposta que és sí o sí. I no hi ha res més, i no hi ha alternativa. Aquesta és l'altra cosa que detecta de seguida una pseudohistòria. El tema del Colom és de calaix, és a dir, et diuen que és català sí o sí, i a més et parlen per intentar demostrar per la porta del darrere una altra teoria que com que no la poden demostrar directament, doncs ho fan d'aquesta manera, que és la teoria de l'ocultació del suposat imperi català i la tergiversació i manipulació de tots els arxius de Catalunya, principi, després hispànics i ara de tota Europa, necessaris per poder haver camuflat tota aquesta història suposadament oculta de Catalunya. Vull dir, és paranoic, és molt paranoic. Però no només n'hi ha pseudohistòria feta des de Catalunya, en aquest cas per part de l'Institut Nova Història, que pot ser el d'institut i el de Nova Història tot plegat li queda massa gran, perquè ni és un institut, ni el que fan és història, ni menys nou, perquè ja fa molts anys que la pseudohistòria corre per tot arreu. Però també s'ha fet a Espanya. Un dels últims exemples és la senyora Rosa Larea, una doctora en filologia que ha tret un llibre que es diu Imperofòbia, que es dedica a dir, jo els recomano llegir com un entreteniment, saps? Com allò de ficció i graciós. I si sou historiadors és un bon exercici per poder, o si estudieu història, la gent que ens veieu estudien història, és un bon exercici per aprendre què no s'ha de fer quan fas història. Què no s'ha de fer. Sí. A part de tirar molt de tòpics, és molt graciós perquè continua amb allò de la llegenda negra sobre Espanya i que tots els països del món ens tenen enveja, han vingut a destruir-nos i aquí també hi ha una conspiració, ara en aquest cas ja no és d'Espanya contra Catalunya, sinó del món contra Espanya, perquè Espanya no sigui res. Sí, és molt curiós. A veure, estem parlant del llibre Pseudohistòria contra Catalunya, que jo he fet també un capítol a la tercera part, i que moltes vegades i a les xarxes i tot això ens arriben retorns, ens arriben comentaris de per què hem relacionat i el nivell de per què hi ha el tema del nacionalisme espanyol i el tema de l'Institut Nova Història i que si l'equivalència, tot això. La qüestió és que es retroalimenten i fixa't que tu mateix ho has comentat, perquè en realitat fan servir la mateixa tàctica, és a dir, tothom està contra nostra. En el cas catalans, espanyols i francesos tots estan en contra nostra. En el cas d'imperiofòbia és igual, tot el món està en contra nostra. Llavors hi ha una conspiració. En el cas espanyol hi ha una conspiració contra l'Estat, que el volem destruir.
independentistas, rojos, separatistas, alternativos, gays, LGTBI, todos queremos destruir Espanya. En el cas de Catalunya, doncs, Espanya, evidentment, el contubernio, allí tothom vol destruir Catalunya. És a dir, hi ha una victimització. Sempre es parteixen de que soy una víctima i tots estan contra mi. És una mica com els alcohòlics, tots estan contra mi. I després, doncs, com que això ja ho assumeixes com una veritat prèvia, manipules la informació, que això és el pitjor, perquè és una manca d'ètica bestial, manipules la documentació per justificar allò que ja prèviament t'has cregut. I aquí hi ha pràcticament que hi ha una part de fenomen psicològic, perquè hi ha qui es creu, perillosament s'acaba creient les seves pròpies mentides a força de repetir-les, hi ha que les defensa simplement per interès econòmic, perquè aquest llibre ha estat un best-seller, aquest llibre que has comentat, Imperiofòbia, que s'ha venut com a xurros, no? N'hi ha que ha fet un modus vivendi, no vull dir que es facin rics, ni molt menys, vale? Però n'ha fet un modus vivendi, a l'Institut Nova Història hi ha persones que s'han fet un modus vivendi d'això, vale? No sé com, ni quan, ni de per què, no? Però ells mateixos ho reconeixen, que viuen d'això. Ho dic perquè aquí s'ha fet pseudohistòria de la pseudohistòria. Ara es van traient notícies, perquè també per interès polític, de subvencions que han rebut empreses que estan relacionades amb etcètera, etcètera. Per exemple, pasta del president de la Cambra de Comerç. Per exemple, això sí, els famosos 200 euros cada mes. Sí, sí. Ha rebut subvencions de diferents ajuntaments, de partits polítics, de diputacions... L'Ajuntament de Montblanc i el d'Arenys, com a mínim. Crec que d'alguna diputació també, si no m'equivoco. La Diputació de Girona. I a part està encara com a grup d'interès dins del Parlament de Catalunya. Sí, senyor, vull dir que poca conya, no és la cosa, no és de poc, no es queda curta la cosa. Vull dir, a l'estat espanyol no trobem una organització que jo diria ja criminal a nivell en el sentit cap a la història, una organització en aquest sentit, perquè s'estan lucrant a base de mentir i d'enganyar la gent. Està molt més estesa que aquí. El problema de la pseudohistòria espanyola és que no li cal tenir una organització esprofés que la defensi o que intenti dir, perquè ja és Vox Populi. És la història que han mamat. Durant moltes generacions ha estat la història oficial de la dictadura, la nacional catòlica, la història que es posa retrògrada i completament mitificada del nacional catolicisme, és la que van a fer servir per adoctrinar el conjunt de la població. I aquesta és la que tenim generacionalment encara viva, de la gent més gran, i la que s'ha traspassat a la següent generació per un tema d'inèrcia a casa. Per tant, és que no els cal, perquè ja han fet aquesta feina d'adoctrinament genèric sobre moltes coses, i llavors hi ha la inèrcia, i la inèrcia és molt difícil de canviar, fins i tot per part de persones que dius no t'ho esperaries que parlin d'aquesta manera, i que assumeixin de vegades rols tan espanyolistes i tan espanyocèntrics i tan nacionalistes espanyols, d'aquest nacionalisme banal. Però és que jo penso que hi ha persones que fins i tot ho fan sense voler, perquè ho tenen tan interioritzat que és molt difícil canviar aquestes inèrcies si no n'ets conscient, quan no n'ets conscient de que tens aquest problema. I és que a Espanya no els cal impulsar-ho, això. Aquest és el gran problema que tenen a Espanya, no els cal impulsar-ho, perquè està completament interioritzat i assumit fins i tot per catedràtics a nivell universitari, està molt i molt generalitzat. És un problema que tenen. Un munt de catedràtics que han defensat Rocabarea, igual que aquí hem tingut un munt de professors que han sortit amb la bilis sortint-los per la boca en contra del llibre de pseudohistòria contra Catalunya, fins i tot abans que es publiqués i que el públic no coneixés el seu contingut, que això em sembla magnífic, i t'ho està dient gent que imparteix classes com, per exemple, de periodisme. No vull assenyalar ningú, Enric Vila, no vull assenyalar ningú. Bé, el tema és aquest, que això és pitjor, perquè gent que fins i tot tenen títols de doctorat, vull dir que han fet investigació científica, sigui en el camp que sigui, recolza això. L'última de l'Enric Vila fa un parell de dies ens ha dit piara de porcs per Twitter. Vull dir que aquest senyor cada vegada cobra la boca sobre la claveguera contra nosaltres. Sí, però per sort no han estat tants, com nosaltres ens pensàvem. Sí que hi ha hagut molt de fanatisme, en alguns casos ens ha sorprès, relacionat amb alguns mitjans que fins ara l'havien donat molta cobertura i molt de peixet en aquests personatges relacionats amb l'Institut Nova Història.
però tampoc ha estat tant com ens pensàvem. Sí que s'han donat casos, com tu comentes, ja ens estaven insultant abans de que comencés el llibre. Vull dir, això és fenomenal. I aquí tenim un altre motiu de coincidència, és a dir, tant els independentistes o els de tendència suposadament independentista, això seria llarg de parlar, com els espanyolistes, ens insulten i es critiquen per lo mateix, per la historiografia catalana. I tots dos coincideixen en obviar la part que critica a la pseudohistòria espanyolista. És a dir, és curiosíssim com al final, com que tenen la mateixa manera de fer, acaben criticant exactament el mateix. Diu, Arqueu Visual Past ens diu, bueno, l'última pregunta que has fet, val? Ara ja amb coses que ens està dient la gent, perquè jo vaig veient aquí, diu que el problema potser és un altre, quin? O sigui, si ens pot escriure pel xat, perquè diu, però pot dir el que vulgui tothom, el problema potser és un altre. Home, evidentment, no tothom pot dir el que vulgui, vull dir, tots poden tenir opinions formades sobre moltes coses, però aquestes opinions han de tenir una base argumental. En el cas de la història han de tindre una base documental i una base per poder contrarrestar els fets, que són les fonts. Val? Ja poden ser fonts documentals, fonts arqueològiques o del tipus que vulgueu. Val? De fet, segons està creixent, passant, esdevenint la contemporaneitat, tenim diferents tipus de fonts, com són vídeos o fotos, en el cas d'estudiar la dictadura franquista i la Segona Guerra Mundial. Sí. Però bé... Mira, la qüestió és que aquí molta gent s'ha confós la gimnàsia amb la magnèsia. I són dues coses bastant diferents. Ho podreu buscar. Hi ha una conferència de la historiadora nord-americana Deborah Lipstadt que es va enfrontar a David Irving, un defensor del negacionisme de l'Holocaust, que fins i tot la va arribar a denunciar per un llibre. Deborah va fer un llibre on denunciava les mentides que havia deixat Irving i les manipulacions que havia realitzat de les fonts per justificar el negacionisme de l'Holocaust, i Irving, tan convençut de la seva pròpia mentida, va anar i la va denunciar. I va perdre. És a dir, però tot l'entramat que va durar de judici, justificacions, etc., va donar per molt, perquè finalment, i així ho expressa la mateixa Débora en un vídeo, en una conferència que feia, diu que al final hi ha tres coses en història. Una cosa és la veritat, una altra cosa és l'opinió, i diu ella, jo em pensava, abans de tot aquest pollo de la pseudohistòria, jo em pensava que era això. Hi ha la veritat i hi ha l'opinió. Però en realitat són tres. Hi ha la veritat, hi ha l'opinió i hi ha la mentida. I una cosa és l'opinió que tu puguis tenir i que, evidentment, els historiadors, com a persones que estem inserides en el nostre temps i en el nostre espai, etc., també podem tenir, com qualsevol altra persona, i que, evidentment, ens influeix en la tasca que fem, això és una cosa, l'opinió, i una altra cosa és quan tu exerceixes un ofici, en aquest cas el d'historiador, i en base a un tractament de les fonts, i en base a una ètica, i en base a un rigor científic, arribes a unes conclusions objectives que pots fonamentar i que pots demostrar. Això és una altra cosa. I, per tant, existeix després la mentida. És a dir, que és intentar tergiversar aquestes fonts amb l'excusa que tu tens dret a opinar. Però és que són dues coses diferents. Tu pots opinar el que vulguis, però això és una cosa és el que tu opines i una altra cosa el que pots demostrar. I aquí el problema és que hi ha gent que es dedica a enganyar, fent passar després el seu engany com un suposat dret a l'opinió. No, escolti, però és que nosaltres no li estem traient el dret a l'opinió. Vostè opini del que li doni la gana, però no s'inventi i no enganyi la gent. No s'inventi coses i no enganyi la gent. És que són tres coses diferents. Aquí hi ha una mancança, com diu el professor Àngel Casals, a nivell social en general, perquè venim d'on venim, i alguna cosa s'hauria de notar, de què és la història, el coneixement històric en general. Això a altres llocs no passa. És a dir, el munt de webs de suposades
de webs de suposada divulgació històrica que hi ha aquí, en castellà, això no existeix en cap altre idioma. És a dir, hi ha, però, un pilon. I simplement són webs que es dediquen directament a reproduir el mateix. És a dir, és copy-paste tota l'estona. No tenim una percepció de que la història és una cosa molt més seriosa que no pas una cosa que, pum, la vomiten allà i de qualsevol manera i ja està. I me da igual 880. Bueno, doncs aquesta percepció n'hi ha qui l'ha detectat i se n'aprofita per enganyar. Enganyar, a més, amb mala fe. Sí, sí. Llavors, bueno, l'opinió és lliure. Tothom té opinió. Aquí s'ha passat alguna cosa, ens hauríem de plantejar per què ha passat per als mitjans. Sí. Un comentari molt llarg que jo no el veig. Val, sí, no, diu Arquevisual Plus, t'ho dic. Diu, no, això que passa amb Tot Nova Història fa anys amb el món de la foto, la història de l'art i tal. Val, sí, és cert. Sí. Amb tot el tema de fer fake news o males interpretacions dins de la història de l'art. Tota la raó. Que ens hauríem de plantejar per què ha passat? Bé, simplement, i jo torno a repetir el mateix que vaig dir al congrés que vaig anar a Granada amb alguns historiadors importants allà davant, quan debatíem sobre la divulgació, que és que els historiadors, sobretot els que ens ha tocat quedar-nos fora de l'acadèmia, i ens tocarà quedar-nos fora de l'acadèmia, hem de començar a fer una militància històrica, hem de començar a reclamar allò. I no només les historiadores, també les arqueòlogues, també les historiadores de l'art, etc., perquè anem en el mateix vaixell. Hem de reclamar que nosaltres ens hem format, hem estat formades per investigar la història i per explicar-li i divulgar la història de la gent. Deixem de deixar en mans d'imbècils, rucs, la divulgació històrica. I no me refereixo als catalans només de l'Institut Nova Història, cura. Em refereixo, per exemple, a Javier Cercas, el famós periodista, a la gent que es dedica a fer ficció històrica, perquè encara que sigui ficció històrica i t'estiguin dient que és ficció històrica, les editorials, les llibreries i els mateixos autors d'aquestes novel·les t'ho venen com a veritats, com a realitats històriques, i no ho són. Soldados de Salamina no és una realitat històrica, no reflexa un fet del que succeïa amb els alcaldes franquistes a Espanya. Sí. L'avi i el besavi del senyor Javier Cercas eren uns feixistes i punt, ja està. Militants de Falange que van estar escollits alcaldes del seu poble perquè tenien el vistiplau del governador civil de la província. Punt. És així, perquè això era el que passava i això era el que succeïa, perquè molts historiadors i historiadores ho han constatat amb les fonts arxivístiques que n'hi ha de la dictadura en aquest aspecte. Punt. Ja està. No n'hi ha discussió, no hi cal. Pots tenir l'opinió que vulguis. I això és un dels grans problemes. Sí. El Terç és un altre, també ficat a periodista, de família nazi, que ara està a córrer per Europa i es dedica cada 2 per 3 a insultar. Bueno, fixa't que normalment una altra forma de detectar aquesta pseudohistòria és que els temes són molt limitats. Principalment són la dictadura, la guerra civil i la transició. I d'aquí no passen. Aquests són els temes preferits d'aquests pseudohistòrics. Per què? Doncs pel que t'he comentat abans, perquè moltes vegades al darrere hi ha un interès polític i al darrere del negacionisme, per exemple, del cop d'estat feixista del 36, fins i tot es neguen a dir-ne feixista o es dir-ne nazi, no? Està com mal vist, entre cometes, no? Si eren nazis, com vols que els hi digui? No? Pallassos? No? De circ? Què vols que els hi digui? Tot el meu respecte als pallassos. Tenim el famós vídeo que van fer la paròdia, paròdia, per explicar una mica, d'un nazi en Berlín en 1940, passant per allà, un tio li diu nazi i l'altre diu, com que nazi? Jo no soc nazi, i anava uniformat, és molt graciós. Veure aquesta paradoxa. I l'altre va i li diu, i tu estalinista, no? I diu, jo estalinista, no? Sí, sí. Clar, la qüestió al final està sempre al final, intentar culpabilitzar del cop d'estat a la república. És a dir, culpabilitzar les esquerres i això traslladar-ho al moment actual per culpabilitzar també els moviments socials. És a dir, sempre hi ha una tergiversació de la història per intentar, en el moment actual, fer arribar a la gent algun tipus de conclusió induïda, que se'n diu. És a dir, si tu aconsegueixes que una gent determinada gent faci una regla de 3 amb el passat,
automàticament, de forma induïda, sense que tu li hagis de dir, aquella persona arriba a una conclusió determinada en el moment actual. En un moment actual en què tu necessàriament has de justificar, per exemple, la monarquia, una monarquia que va imposar un dictador l'any 69, en plena dictadura. Què has de fer tu, històricament, si tu vols justificar aquesta monarquia i el perquè d'aquesta monarquia i per què no s'ha votat mai en un referèndum si volíem o no volíem aquesta monarquia en un estat espanyol? Clar, què has de fer? Doncs has de tergiversar la història com sigui per començar a legitimar la dictadura. I això és el que fan aquest tipus d'autors, legitimar la dictadura o blanquejar-la, com ara es diu blanquejar-la, que queda més light. En realitat és la legitimació de tot el franquisme i tota la dictadura, per començar amb el cop d'estat, assumint el discurs de que era para salvar Espanya, aquest discurs nacionalista de que, bueno, mientras se salve España, a los españoles que les den, por no decir otra cosa más grande por aquí. Però sempre és aquest discurs nacionalista i patriòtic. En el cas català, és cert, no és tan bèstia, però és que tampoc tenim un estat propi. Però perfectament podria ser la seva història l'embrió del que, en cas d'assumir una república independent, esdevindria tota una ideologia totalitària, perfectament. És a dir, totes han començat per aquest embrió pseudhistòric. Arcovisual Past diu aquí una última cosa, bueno, diverses, perquè m'he quedat jo aquí perdut. Vale. Diu, el problema és que ni als pobles els interessa explicar-se-la de l'acadèmia, ni els que entren els motiven per això perquè no és rendible. Això ofereix un espai als seus historiadors. I no és normal que sigueu els que sou en l'òrbita que tingueu només vosaltres energia per fer doble feina. L'acadèmia té molts problemes fa temps. Mira, jo personalment penso que l'acadèmia està esdevenint una cosa anacrònica. De fet, arribo a dir que avui en dia la universitat, tal qual està funcionant, tal qual està estructurada i tal qual està pensada, està esdevenint anacrònica. És una institució anacrònica. Tan anacrònica com la monarquia o fins i tot com el Senat de l'estat espanyol. D'acord? Certes institucions que tornen anacròniques. La universitat ha de reinventar-se. I l'acadèmia, en el cas de la història, porta molts anys tancats. Se van fer un mur arreu seu. S'han dedicat a agafar aquests grans manuals, que alguns són infumables, altres vegades altres coses són genials, i a produir i reproduir un munt de llibres, documentació, articles, etc., per a ells mateixos, per a la pròpia acadèmia, alimentant el que hem parlat i que la gent ho diu aquí en els comentaris. Alimentar els seus, etc. Aquests dies que estem parlant amb molts historiadors, molts d'ells que estan a dins de les facultats, etc. Clar, el primer que ens diuen és que la difusió està penalitzada a nivell d'investigació a dins del món universitari. Està penalitzada. No només no compta per res, que fins i tot, segons com, et miren malament. I et pot penalitzar. És a dir, al contrari d'altres països europeus on la difusió compta com a mèrits per a l'investigador, aquí no. Aquí és al revés. Clar, és a dir, la pròpia administració ja està coartant el fet que les noves idees, el coneixement humanístic en general, pugui arribar a la societat. Perquè, clar, si a tu et diuen investigador o professor universitari, escolta, no em facis un llibre de divulgació perquè no et comptarà per res pel currículum i a sobre quedarà lleig, doncs no el fa, evidentment. Si l'Estat li ha de pagar, doncs no el fa. O jo vull fer divulgació en català i l'Estat et dona una subvenció, però la subvenció és obligada, perquè ve de l'Estat, a que facis el material només en castellà. Que això no diré noms, però jo he tingut material d'aquest tipus de la mà. Escolta, i per què aquest material només està en castellà? Doncs perquè ha rebut una subvenció de l'Estat. I per tant només ha de ser en castellà. Dius, bueno, és a dir, en aquestes circumstàncies, fer divulgació, encara que volguessis, que aquest és l'altre problema perquè la majoria no volen, perquè venim d'on venim, com tu has explicat, és a dir, encara que trobessis algú que en volgués, tindria moltíssimes dificultats per fer-ho. És a dir, s'hauria de trobar en una circumstància molt especial per poder-ho fer.
I després, com tu sabràs, doncs nosaltres ens hem fet un fart d'omplir classes amb jijis jajàs, no?, de professors que fan befa i conya de totes aquestes coses, no? Quan va començar a sortir el tema del colom i tot això, era jiji jajà constant, però jo érem 20 que ho sentíem, quan sortíem era un altre món. I jo sempre se quedava en aquest món tancat. I és veritat, el món universitari s'ha quedat molt tancat, en part perquè en el seu moment era com una mena de protecció. Era un espai, entre moltes cometes, de llibertat durant la dictadura perquè es tancava al món exterior. El món universitari era un món de resistència, per dir-ho així, aquí a Catalunya. L'Autònoma va néixer com un símbol de resistència. Es pensaven que els deixaven allà apartats de la mà de Déu, allà, no? Aquí que no vindrà ni Déu. I va ser al revés, no? Com que els van posar allà perduts a la mà de Déu, podien fer el que els hi contessin. I la Universitat de Barcelona no et dic res, perquè cada 2 per 3 hi havia hòsties, la universitat clausurada, el bus de Franco per la finestra, era un no parar. Molts dels professors que jo he tingut van fer classe als pisos dels seus professors perquè la universitat cada 2 per 3 estava tancada per conflictes amb els estudiants. Llavors, la universitat es va tancar molt en el seu propi món i jo crec que encara hi ha alguns que no han acabat d'entendre que les coses ara caldria fer-les d'una altra manera i que els mons han canviat, no? En alguns aspectes, en d'altres no. Crec que és interessant per alguna de la gent que ens està veient ara que hem començat a parlar de mentides en la història, però és que ens porten aquests jocs. Potser ho hem fet de forma teledirigida nosaltres, perquè acabem sempre en aquests jocs. Ens diran alguns ressentits per el que sigui, amb l'acadèmia, etc. Però parlem de mentires i hem parlat de 2 tipus de mentires. Les que neixen sense cap intenció, que el bulo s'ha anat creant, val? Per exemple, teníem Dràcula o l'assassinat de Julius César, que hem parlat al principi, i després tenim la pseudohistòria, que té una intencionalitat política, ideològica, justificativa, etc. Totes 2 molt esteses. I això ens ha arribat a portar al joc principal des d'on s'ha produït història durant molts anys i sobretot els últims 30 o 40 anys a Espanya, que és l'acadèmia, que són les facultats de filosofia i lletres, els departaments d'història de les universitats, ja sigui l'Autònoma, la Universitat de Barcelona, la Universitat de València, la Universitat d'Alacant o la Universitat de Déu vés a saber on. Allà és on s'ha produït la història, s'han publicat llibres, es publiquen articles, però això es queda tancat allà. I això no surt a la divulgació. I qui es dedica a fer la divulgació històrica és gent que no té formació històrica, amb la qual cosa no contrasta amb fons, perquè no ho fan, reprodueixen mentides i bulos històrics, o si no, simplement són pseudohistoriadors i pseudohistoriadores que ho fan amb una intencionalitat política. Ja es digui Rocabarea, ja es digui Jordi Bilbeny o ja es digui Ioni Turull. Vull dir, el nom és igual i aquí és on trobem. Per què? Rocabarea, per exemple, té relacions ciutadans directa, des dels prologuistes, les presentacions, directament és ciutadans. Trobem diferents relacions, però al final com a conclusió també ens trobem amb això de la pròpia acadèmia que ha permès que això surti allà. S'han negat als propis professors d'història que te fan aquestes classes mestres a la universitat a ser ells els primers en divulgar. Sí, fins al punt que quan van fer el llibre aquest de mentides de la història, en l'impròleg i en la introducció, especialment en la introducció, vam haver de fer una explicació molt clara de que és que hi ha mentides perquè hi ha veritats. Si no, no existirien les mentides. I és quasi com un manifest, o almenys aquest era la intenció per deixar clara que la història és una disciplina científica. Si li vols dir humanitats científiques, doncs digue-li. Però, en tot cas, té un rigor i un mètode científic i tot el que s'explica està documentat i es pot justificar. Que més enllà hi ha coses que no es podran mai documentar perquè no existeixen la documentació, perquè no existeix el testimoni, segur. Però d'aquí a inventar-se les coses o tergiversar les coses que existeixen, que és el que fan més d'un i més de 2, malauradament, doncs hi ha un tros. Però especialment, a veure, això em preocuparia. Jo sempre explico que al cap i a la fi de pseudohistòries, pseudociències, n'hi ha moltíssimes. Però si a tu el ve ara mateix, o al conjunt de la població, o a la majoria de la població, ve a algú i li diu, escolta, que la Terra és plana,
diràs, sí, vale, Tito, vale, ves, vale, que sí, el que tu digues. Però, i si insisteix molt i molt i molt en que la Terra és plana i que sí, al final el trucaràs al manicomi i pel que se'l portin amb una camisa de força. Vale? Això majorment ho té clar, però quan ve algú i et diu insistentment, no?, que Colom era català, que Erasme de Rotterdam era català, que vés a saber també era català, o Shakespeare era català, i no sé quantes també era català, doncs la gent no només no reacciona d'aquesta manera, sinó que a més s'ho creu i fanàticament ho defensa. Vull dir, aquest és un problema que tenim social. Ens queden 20 segons, 10 segons de directe. Vaig acomiadar-me de la gent ja, d'acord? Perquè m'ho està marcant aquí. Moltes gràcies per venir i per tornar a estar aquí amb nosaltres. I res, a la resta, gràcies per haver-nos vist i demà tornem amb